El mes preu ja han pujat les temperatures i aquesta primera setmana del mes d'agost sembla que serà bastant càlida a tot arreu i a més vendrà també acompanyada d'una sensació de basca relativament important. Hi ha bastanta humitat a les capes baixes de l'atmosfera, això sembla que se mantindrà aquesta primera setmana del mes d'agost. Per tant, a curt termini, grans canvis de temps, no n'esperant, continuem amb aquesta dinàmica que va acabar així el mes de juliol amb unes temperatures altes, tal com toca per aquesta època, però segurament impròpies perquè són una mica més altes d'allò que haurien de ser. Començant repassant les imatges que avui de matí han gravat les nostres càmeres en el sector de Manacor. Torna la calor i sobretot cap en els litorals de Llevant, precisament d'aquesta comarca de Manacor o d'altres, no tindran les mateixes temperatures que les situades a Ponent, perquè el vent serà llevantat en conjunt, també hi farà calor, però segurament no n'hi farà tanta com en aquelles bandes on el vent de Llevant no arribi en la mateixa intensitat. Evidentment, totes aquestes localitats d'interior, però les temperatures, sobretot de l'interior de Mallorca, seran bastant destacables, 35, 36, 37 graus esperam aquesta setmana. També repassam els temps que han tingut a través de les vostres fotografies aquesta posta de sol d'ahir des d'Estellancs amb aquesta tranquil·litat atmosfèrica que hi havia. Aquesta altra, per exemple, des de la Dragonera o aquesta altra també des de la posta de sol des del sector de Mallorca. En definitiva, imatges de molta tranquil·litat, de molta calma. Això és la sortida de sol avui de matí. I bé, un dia radiant amb unes temperatures bastant elevades, màximes de 30 a 35 graus pràcticament a tot arreu que han pujat respecte a aquestes jornades passades. En definitiva, pocs canvis a curt termini i això sí, torna aquesta calor, segurament no tan viva com en aquelles zones de calor tan acusades que tingueren pas juliol, però així i tot haurem de parlar de calor intensa aquestes pròximes jornades. Repassam aquestes temperatures que han tingut avui, les comparam amb les temperatures que tinguérem ahir i sobretot també pronosticant les temperatures que tindran demà. S'ha notat aquesta pujada del termòmetre a punts del nord de Mallorca, especialment a la Serra de Tramuntana, i no tan intensament s'ha notat la pujada també a punts de Menorca. Fixeu-vos, teníem temperatura per davall de 30 graus, fins i tot a la Serra de Tramuntana, també a punts de Menorca. Avui ja temperatures de fins a 35 cap a l'interior de Mallorca, també de 33, per exemple, a Sant Mateu del Barca, 3 graus de diferència respecte a les temperatures que tinguérem ahir, i aquestes pròximes jornades, allò que passarà serà, per exemple, demà, mateixes temperatures pràcticament, pot ser una mica més altes, però serien coses molt puntuals, també segurament hi haurà qualque banda on no pugin tant, i així se mantindran pràcticament fins en el cap de setmana. En definitiva, pocs canvis. No és l'única banda, evidentment, les Balears, aquí on han tingut una calorada aquestes darreres hores. Fixeu-vos, això ja són imatges d'ahir, del sector de Sant Sebastià cap en el nord, i per tant, també amb unes temperatures un poc inusuals, evidentment, és estiu i toca que faci calor, però l'afluència a les platges, evidentment, ha estat molt gran. Ha estat un mes de juliol i un principi d'agost bastant intens. Estrens climàtics també n'hi ha d'altres bandes del món. A Califòrnia, per exemple, als Estats Units, dura una sequera molt important, molt acusada, amb un dèficit de precipitació que dura pràcticament 2 anys i uns mesos, i això ha fet, entre altres coses, que se'n parli molt d'aquesta sequera i especialment dels incendis forestals que amb aquesta casta de situacions de sequera solen acompanyar-se. S'han cremat aquestes darreres setmanes aproximadament unes 22.000 hectàrees de terreny. Això és moltíssim. I hem de tenir present també que la lluita contra aquests grans incendis forestals és molt dificultosa, sobretot amb aquestes condicions extremes de sequera i de temperatures també molt elevades. I ja que parlant de curiositats, fixeu-vos amb aquestes imatges que ens arriben des de la Xina. Això és un torrent que normalment va sec i, a conseqüència de les grans precipitacions que ha hagut, les majors dels darrers 20 anys en aquesta localitat, evidentment, aquest torrent ha excavat els marges degut a la seva força i ha provocat aquesta esllavissada que veus. No s'han de lamentar víctimes, però sí diverses pèrdues materials, com per exemple dels cotxes, que veus qualque valent que s'atrevien a cercar-lo, però evidentment el van haver de treure amb una grua, això sí, no se van haver de lamentar víctimes. Bé, aquí a les Illes pel moviment meteorològic, aquestes pròximes hores. Hi ha una pertorbació bastant important situada cap al nord d'Europa, aquí la tenim molt vistosa, en aquestes imatges del satèl·lit Meteosat, però aquí a la Mediterrània Occidental, pràcticament lliure de nívols perquè l'anticicló ocupa bona part del continent europeu.
A curt termini no hi ha grans canvis. Aquestes pròximes 24 hores, aquí tenim aquesta línia de front, que quedarà estancada en el sector del nord d'Europa, amb precipitacions i segurament també amb bastant d'aire fred cap en el nord d'Europa. En canvi, aquí a la Mediterrània, amb aquest anticicló que impedeix el pas d'aquestes línies de front, allò que tindrem és una situació més aviat estable, tranquil·la, i acompanyada de temperatures que un dia més també seran bastant altes, sobretot cap a punts d'interior. En el cas de Menorca, les temperatures se mantenen sense canvis respecte a les d'avui, hi haurà qualque pinzellada de núvols prims sense més conseqüències, vent en conjunt allevantat i poques novetats en aquest sentit. També hi haurà pinzellades de núvols mitjors i alts cap en el sector de Mallorca, en qualque moment poden ser relativament abundants, però en vista en el cap vespre ja se veuran bastantes més clarianes. Pugen les temperatures mínimes a nit, no farà tan bon dormir. Això sí, a bandes d'interior encara seran relativament fresquetes, sobretot a la serra tramuntana, i pot haver mínimes per davall de 20 graus, però a la resta ja pensam que tindrem nits tropicals. Igualment a Eivissa i a Formentera també pugen bastant les temperatures mínimes, les màximes no, demà se mantenen en torn de 30-33 graus, de fet cap a l'interior d'Eivissa hi podria haver qualque valor proper en els 34, i pinzellades de núvols prims també, sobretot fins a migdia, a partir d'aleshores situació més tranquil·la i més assoleada. La previsió marítima marcada per aquest vent de llevant força 2 a 3, qualque cop de força 4 cap en el sud de Cabrera, sud de Formentera, la mà va bastant tranquil·la, però cap en aquests sectors de sud hi pot haver qualque radal de maró. I s'abans de previsió per aquestes pròximes jornades, en conjunt molta tranquil·litat aquesta primera setmana del mes d'agost. Dimecres, temperatures sense canvis, moltes estones de sol i aquest anticicló que se vol mantenir pràcticament tota la setmana. Dijous, divendres, en temperatures sense canvis, és a dir, altes, sobretot de dia, i les mínimes una miqueta més fresquetes, moltes estones de sol. I avui per acabar també ho farem amb unes imatges molt curioses, són unes imatges gravades fa tan sols dos dies en el sector de l'illa de la Reunió, amb aquesta erupció volcànica que va ser molt espectacular i molt vistós. Un volcà molt actiu, ha deixat moltes vegades imatges d'aquest estil. Amb aquestes forces de la natura vos deixam. Bona nit i fins demà.